Doncs bé, aquí a Palamós ja de fa molts anys es feia des de Càritas ajuda d'aliments a les famílies que ho necessitaven. El que passa que es feia amb el sistema antic d'una bossa d'aliments a cada família un cop al mes. El 2009 es comença a veure, ja entrada la crisi, es comença a veure que amb això no n'hi ha prou i en aquell moment, amb la implicació també de l'Ajuntament, és quan comença a néixer la idea de tenir l'espai d'aliments tal com és ara. Clar, el banc d'aliments, la funció que té és evitar el malbaratament dels aliments. Va començar el 2010 com a voluntari estable. Anava allà tots els dimecres per ajudar a repartir a les entitats. Després, com hi havia molt de voluntaris de la mateixa Girona, em van dir no cal que vinguis, vens de tant en tant, quan te demanem, i com fent recaptes a puestos com a Figueres o a Palafrugell, i cada dimecres vas allà acompanyant el voluntari de Càritas a buscar aliment i fruita. Vamos a buscar la fruta al Banco de Alimentos de Gerona, la traemos, la metemos a la cámara de frío para que se conserve, cogemos, repostamos las estanterías con el encargado de bodega, la ponemos bien, vemos los productos que están a fecha para que salgan primero y lo que no, pues los que están caducados los apartamos para su reciclaje. Venim, descarguem, allà si anem al barat, comprovem si hi ha una cosa, doncs això no cal que tenim molt, que ha arribat del FEGA o ha arribat del recapte que hem fet fa pocs dies. La fruita i la verdura i la resta de productes es fa segons el percentatge de beneficiaris que tens. Hi ha uns càlculs, com les entitats banc d'aliments saben el beneficiari que té cada entitat, hem proposat que aquests beneficiaris donen fruita i verdura i la resta de productes. En aquests moments estem atenent en quant a beneficiaris, o sigui, persones serien unes 800 persones, ara en aquests moments, que venen a ser a la ratlla d'unes 200 famílies, 180 o així més o menys. Tinguent en compte que durant l'any hi ha pujades i baixades. Per exemple, l'estiu passat es va notar ja una mica de davallada perquè la gent va treballar, però ara des de desembre molts d'aquests que havien fet baixa per treball tornen a venir. Hi ha gent nouvinguda, però esclar, nouvinguda de molts anys, que per tant per nosaltres són gent d'aquí ja, però no és una majoria com moltes vegades sembla. Hi ha molta gent d'aquí, de tota la vida d'aquí, i el que veiem potser sí són dos grups que es van augmentant un, cronificant una mica l'altre, i poder és per lògica. Un és un grup de gent gran, de més de 50 i pocs, que ha estat treballant molts anys, però que ara ja en porta uns quants anys a treballar i que difícilment trobarà feina. I l'altre és de gent jove que, malgrat treballen, el veiem, no arriben, sobretot mares amb fills a càrrec. En un principi, quan entra la crisi, quan comença a baixar tot, la gent què fa? Doncs tira mà del que té més proper. La gent que estava aquí tenia una família, tenia uns amics, potser ja tenia una casa en propietat i tira mà d'això, però al cap de 3-4 anys això s'acaba i després és quan comença a veure-se molt aquest canvi. Aquí realmente se necesita gente voluntaria, sea del país que sea. Aquí no se ve condiciones ni clase. Para venir aquí tienes que tener dispuesto el corazón y más que todo un poco de tiempo. El tiempo que tengas, pues tienes que, si tienes un buen tiempo, colaborar con la gente que necesita y así también ayudar a la gente que está aquí porque se necesita realmente gente aquí. Això funciona amb voluntaris. Només en el servei d'aliments en aquests moments són 15 voluntaris. Hi ha diferents feines, no? Hi ha des de la persona que el seu voluntariat és passar papers, passar dades als ordinadors, és un voluntari, és el fet d'anar a buscar els aliments al banc d'aliments. Hi ha tot el tema de preparar activitats, formacions, xerrades per la gent que ve a buscar els aliments i tota l'atenció directa a la gent. Tiene una relación muy buena aquí con todas las personas que están aquí y más que todo es una cosa que, una actividad que ves que tienes que ayudar a la demás gente que lo necesita. Ser voluntario nomás es escoger y venir aquí a hacer las cosas y no. Es escoger, agradarle a la gente, verle a la gente lo que realmente necesita. Tota la gent que ve abans de passar per aquí va a serveis socials els hi fa una derivació. El dia que ve la gent a buscar els aliments, que aquí és el dijous i el divendres, doncs és el dia que hi ha més voluntaris aquí, perquè esclar, cada persona que ve a buscar aliments doncs, és comprovar que les fitxes, que tot estigui correcte, després hi ha un voluntari que els acompanya doncs, per anar fent la seva compra, o sigui, cada persona quan entra
segons el nombre de família que són, té un nombre de punts i aquest punt seria una mica com la seva moneda de canvi. A veure, la sensació és que tots plegats estem com una mica desesperats, tenint en compte que l'esperança no l'hem de perdre mai, no? Però sí que és veritat que és una situació que és molt llarga i que la gent perd una mica. Per altra banda, la majoria de gent pensem que se sent bé, molts ho diuen, no? I sobretot valorem que es deu sentir bé la gent perquè no hi sol haver follons. Vull dir, la gent ve, a vegades hi haurà algú que s'enfada per alguna cosa, però normalment la gent és supercorrecta, bé contenta, ens explica coses. Vull dir que l'ambient que es crea és bo, per tant vol dir que la gent se deu sentir bé.